Hola, amics de les biblioteques de Gandia. Soc Gemma Pasqual i vos recomane La por, d'Esperança Camps i editat per Edicions El Bullent. És un llibre que no vos deixarà indiferents. És un llibre que llegireu en un nuc ahí a l'estómac, no? I vos enganxarà des de la primera pàgina. I explica la contraportada, per dir-vos una miqueta, no? Diu, el món girava i un dia el món ja no va girar més. Es va aturar per sempre i em feia mal. Diu, la por és viure vora el mar i anar a una escola de monges. Tenir un pare que viatja molt i una mare bonica i elegant i una criada que fa tot el que fan les mares quan són mares cada dia i no són com la teua, que ho és poques vegades. Llegiu La por, d'Esperança Camps. Vos agrada.